On the Mallorca Cathedral. Quan Gaudí arriba a Mallorca I descobreix aquella magnificència, queda astorat. Agafa la catedral gòtica allà on l'havien deixat els seus predecessors I intenta continuar-la amb criteris moderns. I aquí està la novetat, I aquí està la tensió, aquí està el problema, aquí està el privilegi. Gaudí considered this building a poem created in stone. And to it, he dedicated his rhymes in ceramics, stained glass, iron filigree, furniture, and electric light.